El segon torn de les audicions d'avui. En principi seguirem el programa tal com està, però els dos bateries que hi ha al començament tocaran al final. Perquè penseu que les audicions aquestes són gravades i demà la podreu veure a YouTube penjada. Però esclar, a vegades amb les bateries, amb cançons modernes així, YouTube ens diu que nanai. I per això ho fem d'aquesta manera, perquè així assegurem l'audició dels altres que no toquen la bateria. Doncs començarem amb Martí Castelló. Molt bé, espero que passeu una estona agradable, segur. Merci. Una altra cosa, perdoneu. El dissabte a les 12 del migdia esteu convidats tots a la Rambla, que fem el micro obert, que és una audició de combos, de música moderna. Estaria bé que vinguéssiu, perquè fer una mica de quòrum. Doncs res, anem a començar, gràcies.
també us farem un duet, i és de la banda sonora de la pel·lícula La La Land, i és la cançoneta que es titula City of Stars, Ciutat de les Estrelles.
molt i molt bé i pensem que val molt la pena doncs, que ho pugui tornar a provar. I és que de fet la música moltes vegades també va d'això, d'aixecar-se i tornar a intentar, o sigui que endavant. Bones a tothom, ella és la Maria i hem preparat un duet amb sol aquesta vegada que esperem que us agradi molt. És un duet. Veus bé, Maria? Sí. Vai. Estàs còmode? Sí? Em toca un sol? Vull que no sols. Un sol baix? Puja't a la pastilla del màstil. Ara, torna a tocar aquest sol. Guai. Molt bé. Un, dos, tres i... Maria, tot el que sabia,
Bé, doncs fins aquí l'audició d'avui, ja la segona part. Demà hi tornarem, si Déu vol. Us esperem el dissabte a la Rambla tots, Segur, que vindreu? Sí? Farà bon temps, A reveure, fins sempre, amics. Gràcies. A les 12.